encara us havia parlat de les lectures del mes de gener. La veritat és que el 2022 ha començat regular. No en quant a lectures, que la veritat és que estic tenint molta sort, sinó en quant a salut en general. Així que vaig una mica endarrerida, tant de lectures com de vídeos, com de tot. Així que en un intent de posar-me al dia, avui us porto les lectures de gener del 2022. Som-hi! Vaig començar el gener fent una aposta segura, així que vaig triar la segona part de Les aventures de la senyoreta Bankel, en aquest cas El matrimoni de la senyoreta Bankel. La veritat és que la primera part d'aquest personatge em va deixar moltíssimes ganes de continuar dins d'aquest univers que crea Dorothy Emily Stevenson i també de conèixer més sobre les aventures de la Barbara Bankel. Amb aquestes novel·les, Stevenson s'ha colat en la meva llista d'autores preferides. Té un to, crea els personatges d'una manera, crea un univers propi que encaixa molt amb el meu caràcter, que encaixa molt amb la meva manera de llegir i que em resulta una lectura molt amable, molt divertida, molt amena. Us puc concedir que aquesta segona part no arriba a estar al nivell de la primera, però tot i així és un llibre que m'ha deixat amb ganes de més i de fet aquest mes de febrer, ja us en parlaré més endavant, vaig seguir amb la saga i prevec llegir la quarta entrega el mes vinent, així que alguna cosa té aquesta sèrie com per enganxar-te a la lectura. Per aquells de vosaltres que tingueu pensat llegir alguna cosa de la senyoreta Bankel, no us vull destripar gaire l'argument, només dir-vos que aquesta segona entrega continua amb la mateixa protagonista, que és la Barbara Bankel, i amb aquesta manera de fer de Stevenson d'apropar-nos a la realitat d'una comunitat rural a l'Anglaterra dels anys 40 del segle XX. La veritat és que tinc en ment, quan hagi acabat aquesta saga, fer un vídeo recopilatori de les quatre lectures perquè trobo que són molt xules. M'agradarà parlar-vos-en més àmpliament. Una altra lectura que vaig acabar, en aquest cas acabar, perquè ja l'havia començat al desembre, vaig acabar de fer durant el mes de gener, és un regal dels que em va caure per Nadal, que és aquest recull de relats protagonitzats per detectius victorianes. El llibre es diu Detectives Victorianes, les pioneres de la novel·la policiaca. És un recull que l'edició està a càrrec de Michael Sims i és de l'editorial Ciruela. No són relats escrits per dones, sinó que són relats policiacs protagonitzats per detectius dones. M'ha semblat una lectura molt interessant, no tant pel tipus de protagonistes dels relats, que també, perquè al final demostra que ja fa temps que les dones es podien involucrar en matèries que normalment estaven reservades pels homes, sinó també per la diferència que es pot apreciar en els relats, com ha canviat el ritme d'aquest tipus de novel·la o d'aquest tipus d'història respecte al ritme que se'ls dona trepidant normalment ara en aquestes històries detectivesques. La veritat és que m'ha sorprès perquè totes les protagonistes en general m'han semblat bastant planes. Entenc que l'irrupció de Sherlock Holmes en el panorama detectivesc hauria de ser un xoc per com de ben construït estava el personatge, perquè a cap d'aquests relats m'ha xocat especialment la qualitat del treball del personatge, no? Tot està molt més basat en l'argument que no pas en la personalitat de la detectiu en aquest cas. Crec que és un llibre que pot interessar a aquells de vosaltres que estigueu interessats en aquest gènere. Tot i que a mi m'agrada molt llegir novel·la negra, alguns relats m'han agradat més i altres m'han agradat menys. Alguns se m'han fet fins i tot farragosos de llegir. Però sí que per fer aquesta reflexió de com ha anat variant el gènere amb el pas del temps, crec que és un molt bon exemple per veure com ha canviat la manera d'explicar els misteris i d'explicar els assassinats des de l'època victoriana en aquest cas fins als nostres dies.
Aquest mes de gener també ha estat el mes en el que m'he iniciat amb una autora amb la que tenia moltes ganes de començar. Crec que no he triat el llibre que fa més per mi d'aquesta autora, tot i que m'ha agradat, m'ha agradat, però m'ha deixat un pèl tocada. Us parlo de Quartet de tardor de la Bàrbara Pym. En aquest cas jo he llegit l'edició en català de l'editorial Les Hores. Us dic, m'ha agradat i seguiré llegint Bàrbara Pym perquè crec que és una autora que encaixa molt amb mi també. Però aquesta història en particular, doncs, m'ha semblat excessivament pessimista i excessivament trista. Quartet de tardor està protagonitzat per quatre companys de feina, dos homes i dues dones, que doncs, estan en l'edat a punt de jubilar-se. Però, independentment d'això, són quatre persones molt solitàries que crec que han portat a l'extrem la seva solitud d'una manera... No estic sent justa. Jo crec que alguns dels personatges tenen aquesta solitud d'una manera que en un moment donat ells van escollir i que els hi ha funcionat durant molt de temps, però que sí que arribats a aquest punt de la seva vida, doncs s'adonen de que potser en algun moment haguessin fet les coses diferent. Sense entrar a valorar si una opció és més bona que l'altra. Al final crec que Quartet de tardor és una obra que pretén fer reflexionar sobre l'amistat i sobre com si la solitud és una cosa que pot estar molt bé quan és una cosa escollida i triada per un mateix, com es pot girar en contra de la mateixa persona si aquesta solitud es descontrola. M'ha deixat una mala sensació, no perquè sigui una mala lectura, insisteixo, sinó perquè trobo que el missatge no és gens esperançador, no és gens positiu. Crec que Bàrbara Pym és una autora per mi. Llegiré més coses de Bàrbara Pym en breu, perquè és el tipus de lectura que vull fer aquest any i crec que m'encaixa la manera com descriu les coses. És rematadament anglesa amb tot. Els personatges que protagonitza en Quartet de tardor són molt, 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 molt anglesos i aquesta atmosfera a mi m'agrada, però espero que aquesta sigui la novel·la més trista i més pessimista de Bàrbara Pym, perquè sí que és cert que em va afectar. I finalment em toca parlar-vos de la pifiada d'aquest mes, que jo crec que podríem fer un apartat de la pifiada del mes, perquè sempre n'hi ha alguna doncs, que punxes. I en el meu cas, la punxada aquest mes va ser 6-4 de Hideo Yokoyama. D'entrada em semblava que seria una aposta segura i la vaig triar per sortir d'aquest forat emocional que m'havia deixat Quartet de tardor. És un thriller i vaig pensar que era perfecte per aixecar-me l'ànim. Diguéssim, 6-4 ens narra la història d'un policia que s'enfronta d'una banda a un cas de fa anys en el que havia desaparegut una nena i també ara coincideix amb la desaparició, no saben si voluntària, de la seva pròpia filla, una filla adolescent. De fet, jo crec que a aquestes alçades de la història el protagonista el que intenta és que la família de la nena del cas de fa 10 anys doncs, pugui passar pàgina, tot i que no s'ha trobat el responsable de la desaparició de la criatura, però sí que ell el que intenta doncs, és... amb les seves accions, que aquesta família pugui passar pàgina i de pas netejar una imatge de la policia doncs, que pot estar una mica malmesa per aquest tipus de casos que no estan resolts. A veure, com tot, un argument et pot cridar molt l'atenció, com era el meu cas amb aquesta novel·la, però tot depèn de per on l'autor el vulgui portar. I en aquest cas jo trobo que l'autor l'ha volgut portar per fer un retrat del que és la burocràcia de la policia japonesa. I una cosa que en petites dosis, doncs mira, no et dic que no, al final se m'ha fet molta bola. Al final tot acaben sent descripcions de departaments, càrrecs, rangs, problemes que havien tingut en el passat, enveges, rancúnies... Tot això, doncs, amb aquesta manera
d'escriure-ho, perquè al final es queda una mica fora de l'argument central, no m'ha agradat. És un llibre que jo hagués deixat a mitges tranquil·líssimament, però que realment volia saber què havia passat amb els dos misteris principals, que són la desaparició d'aquesta criatura i la desaparició de la seva filla. I diguéssim que me'l vaig acabar només per saber això. Per tant, ha estat una lectura que no m'ha compensat. No? Se m'ha fet molt pesada i trobo que s'abusa de tota aquesta explicació sobre la jerarquia policial japonesa. Doncs això va ser el meu gener. El febrer m'està agradant molt i m'està sorprenent molt, ja us en parlaré. I de moment el que voldria preguntar-vos, per si algú s'anima a deixar uns comentaris, és si coneixeu la Bàrbara Pym, si realment he fet una bona tria començant per Quartet de Tardor, o si vosaltres recomanaríeu alguna altra obra de l'autora per començar o per seguir, ara que ja he començat amb ella. Estic convençuda que m'agradarà, o vull creure que m'agradarà, però m'agradaria tenir-ne doncs, més referències si algú ja s'ha llançat amb la lectura de la Bàrbara Pym. Res, espero que el que estigueu llegint us estigui agradant molt, que tingueu tots bona salut, que pugueu sortir al carrer i, si tot va bé, ens veiem la setmana que ve. Adeu!